El primer sinistre va tenir lloc divendres a 2:15 del vespre. Un vehicle va sortir de la via al punt quilomètric 91,3 de la C-16 a Berga en direcció nord. Quatre dotacions dels bombers van acudir a l'indret del sinistre, però els dos ocupants van poder sortir del vehicle pel seu propi peu. No hi va haver alteracions de trànsit destacables. El segon dels accidents va passar dissabte a 11:15 del matí, quan, per causes que es desconeixen, una dona va perdre el control del seu vehicle i va quedar encastat contra un arbre a l'entrada a Berga Sud, davant del carrer Fur. Dues dotacions dels bombers van acudir al lloc dels fets i van haver d'excarcerar la dona de l'interior del cotxe, on havia quedat atrapada. Una ambulància del SEM va evacuar-la a l'hospital en estat menys greu. A banda d'aquests accidents de trànsit, aquest cap de setmana els bombers també han hagut d'intervenir en altres serveis al Berguedà. Divendres van haver d'extingir el foc d'una xemeneia al número 4 del carrer Lluís Companys de Berga, amb l'ajuda d'un camió a escala. L'incident no va causar ferits ni danys personals. Pel que fa als rescats de muntanya, a Montserrat, al Bages, n'hi ha hagut 3. Dissabte, una persona va haver de ser evacuada en caure a la via ferrada del Canal de les Dames a Collbató, a 1:15 del migdia. Una mica més tard, a 4:15, 3 persones van haver de ser rescatades de la zona del Cavall Bernat, a Monistrol, després de no poder continuar el trajecte per defalliment. Finalment, ahir diumenge, també a Montserrat, els bombers van haver de rescatar un excursionista amb mal al turmell a la zona del refugi Vicenç Barber a Collbató.